Gràcies per la vostra assistència. Avui em plau donar la benvinguda als alcaldes i als caps de llista del PSC, Congrés Municipal, del Camp de Tarragona. Han tingut la gentilesa de venir a Falset per encetar una jornada de reflexió, per encetar una jornada de debat i trobar fórmules que ens ajudin als components del Camp de Tarragona a que la vida dels habitants d'aquesta zona sigui el millor possible. Evidentment, això és molt fàcil de dir, però a l'hora de traslladar les realitats és bastant complicat, és bastant complex. S'han debatut fórmules, idees, en una primera fase, una fase embrionària, que esperem que serveixin en un futur no massa llunyà a, com deia abans, a millorar la vida de la gent de la comarca, la gent del Camp de Tarragona. Penso que millor que jo poden aprofundir en el tema les persones que han treballat amb més profunditat en el document